Mentrestant, la Policia Nacional Francesa ha difós avui la fotografia d'un dels terroristes suïcides que es van immolar a l'estadi de França el divendres, dia 13. Aquesta és precisament la imatge i, de fet, la policia reclama ajuda per tal d'identificar-lo. A més, avui s'han fet públiques les fotografies de com va quedar dimecres l'habitatge de Saint-Denis, assaltat per la policia per tal de capturar Abdelhadi Abaoud, considerat al servei dels atemptats. Segons va explicar en el seu moment el fiscal de París durant la intervenció, varen morir dues persones, un home i una dona. Es varen produir, a més, 8 detencions.